És molt interessant posar en comú totes les estratègies, totes les lluites i la feina que s'està fent arreu de l'Estat. És molt necessari, ja que si no posem en comú les feines que fem, no podrem fer lluites unitàries per continuar treballant per tenir lleis que protegeixin els drets de les persones LGTBI. La valoració de les jornades estatals LGTBI va ser entusiasta, però quins van ser els continguts? Com s'han teixit les estratègies d'actuació? S'han marcat línies comunes i prioritats polítiques? Els drets sexuals i reproductius s'han incorporat al debat del moviment amb força. Els drets sexuals i reproductius ha de ser una prioritat. És ja una prioritat en el moviment LGTBI, sobretot tot el que seria implementar protocols que quedin molt clar totes les necessitats que tenim en el camp dels drets sexuals i reproductius, tant de dones lesbianes, bisexuals i soles, com a persones transsexuals. El que fa referència al tractament de la salut de la diversitat, els drets de dones i d'altres persones que volen exercir la maternitat o la paternitat, la reproducció assistida, sobretot el tractament integral, no només a la salut, també de la condició de trans, no? De transsexual, sobretot també el tema de les criatures, no? Hem tingut una aportació molt valuosa de Crisalis. En relació als drets sexuals i reproductius, reivindica tres eixos molt bàsics. Un, quan s'està denegant l'accés a la reproducció assistida, no estem parlant d'un servei o d'una denegació d'una prestació, estem parlant d'una vulneració de drets fonamentals. La salut entesa com a benestar i la salut entesa com a benestar vinculat al lliure desenvolupament de la personalitat. Darrere de les limitacions d'aquest tipus d'accés a prestacions, hi ha un component que no és ni tan sols econòmic, és ideològic. S'està intentant vetar la proliferació de diversitats afectives, de diversitats familiars, i això és una obvietat. D'altra banda, el debat sobre quines lleis necessita el col·lectiu per avançar en el reconeixement de drets ha estat, un cop més, present als debats. Tot allò que fa referència al que és el marc legal, tant aquí a Catalunya, que ha fet un any la llei, com la necessitat de tenir una llei orgànica estatal. Ensenyances de la llei catalana. Calen organismes independents per regular les lleis i calen acords polítics perquè les lleis no es queden en un calaix. Jo crec que això és importantíssim per tota la... Ara vindrà tota una bateria de lleis i de propostes a nivell autonòmic i a nivell estatal, però amb una cosa molt bona. Hem après del que no s'ha fet bé. Tant l'avanç legislatiu en els drets del col·lectiu com la centralitat dels drets sexuals i reproductius van ser els àmbits que es van considerar importants i estratègics en l'acció política per als propers anys. L'Estat espanyol està incomplint amb aquest impediment molts compromisos internacionals. Tots els convenis internacionals i també els tractats europeus contemplen la prohibició de discriminació. A vegades no directament vinculat amb l'orientació sexual o la identitat de gènere o expressió de gènere, però avui en dia la interpretació dels convenis té claríssim que aquest component discriminatori fa... arriba a el que és aquesta particularitat. Per tant, és un debat de primer ordre en què no només estem parlant d'uns drets, d'una certa minoria i de més, estem parlant del reconeixement d'uns drets fonamentals. I no només abarca, lògicament, a les dones lesbianes o les dones bisexuals, és que fins i tot les dones heterosexuals sense parella masculina també s'estan veient discriminades per aquest motiu. I per aquest precisament motiu ha estat molt maca la confluència, la campanya que hem dut a terme a Catalunya dels col·lectius feministes i els col·lectius LGTBI, que és una aliança estratègica històrica i que hem de reivindicar cada cop que faci falta, com ha estat el cas.